També han començat, l'Euríbor ha pujat com mai en un any, ha passat d'estar en negatiu a tancar el febrer en el 3,5%, ara al març la mitjana provisional se situa en el 3,8% i de moment les hipoteques variables s'han encarit de mitjana 300 euros mensual. Avui ens demanam si es pot rebaixar la quota, com es pot fer i quina és la millor manera de fer-ho. Pau Montserrat, molt bon dia. Hola, bon dia. Abans de parlar de les opcions que tenim, els bancs en general estan oberts a fer canvis, diries? El banc, el problema que tenim en Sobanc és que cada vegada tenen manco personal i, per tant, la negociació amb un banc se fa més difícil, entre altres coses perquè el qui mos ha d'atendre té poc temps i, per tant, té moltes altres prioritats que mirar com mos pot alleugerar la quota. Per tant, és més una dificultat d'enfrontar-se amb un monstre burocràtic com són els bancs ara, que no s'interès, que jo entenc que no hi ha per què no tenir interès en intentar alleugerar la quota amb mesures que no és que mos regalin res, sinó simplement determinades mesures que poden fer que paguem durant més temps, etc. Però no és fàcil, és a dir, però el problema bàsic, jo crec que més que no voler dels bancs, és que cada vegada hi ha manco gent i és difícil que mos atenguin el temps suficient per explicar-nos les diferents possibilitats perquè després les proposi en la central de risc, etc. És un problema humà, bàsicament. I donem una mica a plantejar-nos aquí quines opcions tenim, perquè també algunes de les persones amb hipoteques variables, que deia jo que de mitjana veuen com la seva hipoteca pot arribar a pujar 300 euros cada mes, que són molt de dobbers, quan tenen dificultats per fer front a aquesta hipoteca, quines opcions tenim, Pau? Hem fet el llistat de 4 opcions que anirem repassant. La primera seria amortitzar, és a dir, pagar part del deute pendent. Amortitzar sempre és una opció. Amortitzar significa que hem de tenir capacitat d'estalvi, perquè hem de tenir dobbers, i ens hem de fer la pregunta si val la pena amortitzar o si més val la pena, jo sempre dic que hem de tenir un remanent, un efectiu important per poder fer front a pujades de la hipoteca. No sempre convé amortitzar, perquè de vegades convé més guardar-nos els dobbers. Amb els tipus en els 3,5 i pujant com està l'Euríbor, amortitzar ho hem de veure com invertir en els 3,5. És una inversió al revés. Si nosaltres en els nostres dobbers no som capaços d'invertir-los per treure més d'un 3,5, pot ser una bona solució amortitzar. Quan amortitzam hem de tenir en compte que podem triar entre reduir quota i reduir plaç. Ho hem d'estudiar. Jo crec que, més que fer una recomanació general, hauríem de mirar cas per cas si convé més una cosa o l'altra. Si nosaltres estem amortitzant perquè la pujada de l'Euríbor mos està fent costa per amunt, probablement sigui més interessant reduir quota i deixar el mateix plaç. Però ja dic que això ho hauríem d'estudiar. Això, en tot cas, és una possibilitat. Amortitzar, és a dir, pagar part del deute pendent. Sí, aquesta amortització anticipada justament és això. Nosaltres tenim uns estalvis i el que fem és pagar una part de la deuta pendent. Aquest pagar una part de la deuta pendent implica que nosaltres o bé pagarem interessos durant manco temps o bé pagarem manco interessos. Quan xerc de manco interessos me refereix a la quota d'interessos, els interessos són els mateixos els que ens apliquen, i és una... Sobretot ara estem en un moment en què la gent està molt assustada, i és normal perquè hem vist una pujada de quasi 4 punts des de negatius del menys 0,5 a el que estem ara dels 3,5 en un any, i per tant la gent està superassustada, però jo li diria que no estigui tan assustada, perquè l'Euríbor, i això supos que després també podem parlar, les previsions no és que l'Euríbor segueixi pujant, justament les previsions són diferents. Per tant, potser sí, nosaltres podem fer front a 300 euros de pujada de la quota, potser l'únic que hem de fer és estrenyir-nos un poc el cinturó, si podem, i fer front a una pujada que serà temporal. Parlarem tot d'una de les previsions. Anem amb les altres opcions. Hem parlat de la primera, després n'hi ha una altra que és subrogar, és a dir, canviar de banc. Sí, bé, la subrogació... Aquesta seria la tercera. Anem a la segona, que ara me n'he votat una, que seria fer una novació, és a dir, renegociar l'hipoteca amb el nostre banc. Sí, les novacions i les subrogacions les podríem posar de més en el mateix, perquè tenen la mateixa finalitat. La novació és que és la primera opció que sempre recoman quan un necessita canviar alguna cosa de la seva hipoteca, que és anar directament en el banc on té la hipoteca i sol·licitar-li una novació. Una novació, bàsicament, és canviar alguna
una de les característiques del nostre préstec hipotecari sense tocar resta, sense tenir que cancel·lar registralment, és a dir, el que és més té menys despeses, perquè ens entenguem. La innovació és negociar que ens baixin els interessos, per desgràcia, no ho farà el banc. Per tant, ja ens podem oblidar d'intentar negociar que ens baixin els interessos. Quan dic els interessos, dic el percentatge que paguen d'interessos. Però aquesta innovació ens pot permetre allargar els plans, ens pot permetre una carència, que és pagar només durant uns temps interessos i per tant pagar manco, si bé quan acabi la carència, després ens pujar l'hipoteca més que si no haguessin sol·licitat carència. És una negociació directa amb el nostre propi banc. Hi ha bancs que ens faran cas i hi ha bancs que no. Subrogar seria canviar de banc. Subrogar hem intentat negociar amb el banc, li hem intentat que ens doni una carència, que ens faci una ampliació de plaç, que ens proposi algun tipus de mesura per fer manco dur aquesta pujada de l'Euribor i no ens fa ni cas. O ens dona solucions que són pitjors. Jo he vist ara, hi ha bancs, i això ho hem d'assenyalar abans, que s'estan aprofitant de la por que tenen els hipotecats a tipus variable per dir-li sí, te la canvia un tipus fix en els 4 o en els 4,5. Sabent que els interessos baixaran, que ningú faci cas en aquest cants de sirena, val? Però si no ens fa cas, o ens dona una opció que en lloc de millorar ens empitjora, en lloc de millorar ens empitjora, que ens doni 2 anys, però també ens fa canviar el tipus d'interès a més car, per tant, ens ha empitjorat la situació a 3 anys vista, bé, mirar altres bancs, anar a mirar altres bancs que ens poden oferir, que si ens poden oferir una quota més baixa perquè els interessos són més baixos, perquè ens pot ampliar el plaç, etc. I si el banc que hem anat, el segon banc, ens diu que sí, després aquest banc el que farà és tramitarà una subrogació, que és canviar el titular de l'hipoteca. Si nosaltres tenim hipoteca amb un banc, passarem a tenir hipoteca amb un altre banc, i un pic ha fet la subrogació, si, a més, hem pactat, per exemple, ampliació de plaç, farà una innovació, però aquesta innovació ja serà en el banc que han subrogat l'hipoteca. I la quarta opció seria fer una nova hipoteca, liquidar l'actual i contractar-ne una altra. Aquesta possibilitat, Pau? En la llei 5/2019 s'assembla molt perquè en el final és qui fa front a les despeses de cancel·lar la hipoteca i constituir-ne una nova és el banc en el qual nosaltres ens duim la hipoteca i per tant efectes de despeses que és l'únic efecte realment visible, efectes de despeses molt similar. Només haurien d'estudiar la comissió subrogatòria i la comissió per cancel·lació total, veure quina és més alta perquè aquesta seria l'única despesa que nosaltres assumiríem a part de la taxació. El més natural és fer una subrogació i després fer una innovació, però és cert que hi ha bancs que, per la seva pròpia política interna, que de vegades se m'escapa perquè ho fan, prefereixen fer una cancel·lació i donar una hipoteca nova que no subrogar la hipoteca anterior. Avui sobre això també hem parlat amb alguns dels espectadors i espectadores i han recollit opinions i valoracions com aquestes. Sí, m'ha pujat la hipoteca i sí, l'he pogut assumir bé, però sí que han pujat bastant. De 150.000 ha pujat 150 euros, m'apareix. El problema és que hi ha qui no pot accedir ja directament a una hipoteca. Parlem del futur, cap a on anem, Pau? És necessari que ens plantegem sí o sí canvis, deies, no tant com en aquest moment pot semblar perquè això frenarà. Si tu pots esperar, espera. Això és la primera. Si tu, encara que t'hagi pujat la quota, més o manco pots esperar, no facis canvis assustat per l'Euribor. Per què? Perquè podem manejar, ni jo ni cap casa d'anàlisi coneix com evolucionarà el tipus d'interès, perquè això depèn de les decisions del Banc Central Europeu, que depèn en el seu mateix moment de com s'estigui evolucionant la inflació i tots els problemes que alguns bancs han tingut per pujar de tipus. Dit això, les previsions que fa 3 mesos ja, per exemple, Banc Inter ja tenia i que ara fa un parell de dies ens ha reiterat Funcas, és que han d'esperar un Euribor a final d'enguany aproximadament en el 4%. Sin certesa bé en l'Euribor de 2024, però totes les cases d'anàlisi de moment ens situen entre el 2 i el 3,70 més o manco per cent com estirà l'Euribor en el 2024. És a dir, ens assenyalen una pujada, encara ens queda pujada, però una pujada molt més
tèbia, perquè estem en el 3,5 en febrer, pues seria acabar a desembre amb el 4% de l'Euribor, però el 2024 començar una baixada gradual fins entre els 2 i els 3,5, 3,70. Per tant, ens queden 2 anys que ens pujarà la quota, però que la quota cada vegada ens pujarà manco i després podem esperar que torni a baixar. Fer canvis de tipus fix ara és molt desaconsellable, perquè els bancs, en general, pot haver qualque excepció que jo no conec, però els bancs en general s'estan aprofitant, i ho dic així clarament, aprofitant de la por de la gent per oferir-los canvia i pagaràs un fitxo del 4,5 bonificat acabaran els 4. Aquest tipus, o 4,80, aquest tipus són, ho diré clarament, vergonyosos. Els bancs no haurien d'oferir aquestes hipoteques de tipus fix. Fa poc m'he pareat amb un banc i li he dit, el teu propi banc està dient que hipoteques de més de 3 són caríssimes i tu estàs oferint un 4,80. Per tant, no m'ho anem a tipus fixo perquè ara és un mal moment. Així com aquest senyor que va contractar el tipus fixo, quan els tipus estaven en negatiu, va ser un moment extraordinari per endeutar-se, a s'1, en el 2, fins i tot en el 3% nominal podríem plantejar-nos un tipus fixe. A partir d'aquest 3%, a excepció de qualque perfil molt concret i casos molt concret, són desaconsellables. Mantinguem el nostre tipus variable, en tot cas mirem si hi ha qualque altra entitat que ens pugui donar un diferencial un poc més baix, però no ens canviem en massa tipus fixo que s'estan aprofitant per després tenir una cartera tipus fixo en el 4% i quan l'Euribor comenci a baixar dirà no mos ho esperàvem. I sí mos ho esperàvem, sí s'ho esperen. Se poden equivocar, és a dir, podria ser que no acertés si en cap de les cases d'anàlisi l'Euribor se n'anés un 4,5 a lo sumo, perquè l'economia no pot suportar més d'un 4,5 d'Euribor, però no el que esperen.